Encara és tot molt incert, però els responsables del teatre principal creuen que podran tornar a oferir espectacles en públic a partir de la darrera setmana de juliol. El primer serà un espectacle de dansa que ja estava previst en Joaquín de Luz, el director de la Companyia Nacional de Dansa, però el muntatge s'haurà d'adaptar a les circumstàncies perquè els ballarins també han de guardar les distàncies dalt de l'escenari. Serà una de les excepcions que es mantenen del programa d'estiu perquè la majoria dels muntatges s'han cancel·lat o s'han posposat, per exemple, la temporada d'òpera que s'estrenava la setmana que ve, divendres que ve, s'ha posposat per al novembre. L'esplèndid festival del mes d'agost s'ha cancel·lat del tot perquè no s'ha cregut ètic invertir ara en figures d'alt caixet, sinó en beneficiar artistes locals. Tot un seguit de canvis que recull el pla de reobertura que es va aprovar ahir pel patronat de la Fundació Teatre Principal de Maó. La darrera vegada que es va davallar aquest taló, després de l'espectacle de Rita Barber amb motiu de la dona treballadora, ningú no es pensava que les butaques estarien buides durant tants de mesos. Els muntatges previstos per la primavera i estiu s'han hagut de cancel·lar o posposar perquè els promotors no han pogut assajar per dur-los a bon port o bé perquè actuar només davant un terç de l'aforament no els surt a compte. I un altre inconvenient són les normes de distanciament, que també s'han de complir dalt de l'escenari. És un poc absurd muntar una hora de teatre amb actors amb mascaretes o que constantment s'estan posant hidrogel. Hi ha moltes més factors a tenir en compte a part d'aquesta limitació d'aforament. Durant totes aquestes setmanes, els responsables del teatre no han estat aturats i han reinventat l'espai escènic per excel·lència a Menorca. Durant els mesos de juny i juliol, s'oferirà com una plataforma creativa per a companyies locals que ja tenen una relació amb el teatre. I també s'adaptarà per poder digitalitzar-ne els continguts, la qual cosa era una assignatura pendent. Jo crec que ens donarà la supervivència per poder mantenir una activitat inclús en moments de, potser, de tornar en el confinament. El que intentarem és invertir i muntar un miniset de gravació aquí en el teatre i anarem enregistrant tots aquells assajos o aquells espectacles que s'estiguin gestant durant l'obrador artístic dels mesos de juny i juliol. Les representacions tornaran a poc, segons siguin més clares les normatives després de l'estat d'alarma. La primera serà a finals de juliol i ja no s'aturaran fins al gener de 2021.